I tot va començar així. El Bernat i a mi ens van proposar un repte, que és descobrir què és i què produeix l'efecte poma. Ei, un moment. A mi no m'havien explicat que havia d'estar enmig del camp, en una tenda de campanya, i a més, vestit d'aquesta manera. I ara que ho dius, tinc gana. La veritat. Tu sí que estàs verd. Va, que aquí tenim un munt de coses per poder buscar i investigar què és això de l'efecte poma. Aquí tenim... Mira, Jana, jo me'n vaig a la tenda que estic molt cansat. Jana? Jana? Jana! Jana! Jana, no em fa cap gràcia que no em contestis. Va, que ja ho he entès. Em fico amb tu a investigar l'efecte poma. Allà on siguis. Bernat, quan t'aixequis ens trobem al camp on hi ha una figuera molt gran. He trobat moltes pistes, però necessito la teva ajuda per acabar-ho d'esbrinar. La teva amiga Jana. Per acabar-ho d'esbrinar. Jana! Jana! Bernat! Hola! Hola, Bernat! Vine! Vine, corre, al·lucinaràs! Jana! Ja estic aquí! Què és això que m'havies d'explicar? Doncs que avui m'han passat un munt de coses molt emocionants. He anat seguint un munt de pistes i cada pista m'ha portat a un indret diferent del camp. M'he trobat un grup de cabirols que anaven a buscar aigua. Cabirols, dius? Cabirols, Bernat, cabirols! I després he mirat cap al cel i al cel m'hi he trobat un falcó i ha començat a sobrevolar per damunt del meu cap. Ostres, jo dormint a la tenda, avorrit com un ostre. Un grup de conills que anaven l'un darrere de l'altre buscant el seu cau i després m'he trobat una tortuga que anava a pas de tortuga. I també m'he trobat un Bernat pescaire. El Bernat pescaire m'ha fet pensar en tu. Ostres, i jo un altre cop dormint a la tenda, avorrit com un ostre. Doncs jo he anat per diferents indrets del camp i a cada indret del camp m'he trobat una pista i cada pista era una fruita. Una fruita que estava verda com la pera que tu has mossegat aquest matí. I ara som aquí, sota aquesta figuera i amb el cistell ple de fruita verda. I saps què vol dir això? Doncs això m'ha fet pensar amb el que ens van explicar de les pomes. Ens han explicat que les pomes desprenen etilè. L'etilè fa que les fruites que hi hagin al voltant de les pomes madurin molt més ràpid. I d'aquesta manera podrem fer una bona macedònia. Clar, i saps què vol dir això? Que a mi també em faltarien unes quantes pomes per deixar de ser un cap verd. Però per sort, Jana, et tinc a tu. I això què vol dir? Que tu, com les pomes, m'has fet madurar. Que no ho entens? Això és l'efecte poma. Va, deixa les pomes aquí i anem a fer una bona macedònia, com tu dius. Sí, ens sortirà boníssima, ja veuràs. I tu practiques l'efecte poma?